cantant Shakira ha venut l'exclusiva de la primera cançó que dedicarà al seu fill perquè s'adormi. En previsió que un ensortant fenomenal afecti la integritat del nen, el pare, de nom Piqué, ha contactat amb l'ectoplasma de Xesco Boix. La segona. Els dos Armstrongs més coneguts del món han baixat de la Lluna. El primer fa més de 40 anys. El segon, aquesta mateixa setmana, després de saber-se que hi havia pujat sota els efectes al·lucinògens provocats per una polsera groga. La tercera. Un home ha trigat més de 2 hores per pujar fins on mai no havia pujat cap home i després s'ha deixat anar per tornar a la Terra. Ha invertit més temps en l'ascens que en la caiguda. Cap novetat. Fa segles que això passa. El conegut actor porno Nacho Vidal va dir que sota la seva aparença ruda s'amagava un os amorós. Després d'haver estat detingut per ser de la màfia xinesa, ha especificat que es tractava d'un os panda. El següent. Agents de la policia han detingut un home que viatjava amb un maniquí assegut al costat per poder circular per un carrer restringit. Ell ha assegurat que havia perdut la noció de falsedat el dia que havia follat. Per mi, ha dit, és una persona.